És a dir, no deixes que me'n vaig a dormir sense contar-me un conte. I ahir al seu llitet, perquè ja havia passat el bressol al llitet, jo enginava amb ell i cada nit li explicava un conte, que sempre era el mateix conte. Però jo notava que quan li contava aquell conte, la meva Maria feia una cara de mergoc així de pinyol dins. Però flipava, sabeu? Flipava, més que quan mirava la tele, o més que quan jugava amb l'iPad i amb les coses aquelles. Flipava. I vaig comprendre que mentre hi hagi pares o mares que expliquen històries fantàstiques nostres, de les de veritat, de les que han explicat els nostres pares, els nostres iaios, i els pares i els iaios dels pares i els nostres iaios, és a dir, generacions i generacions, el país valorià de la fantasia es mantindrà viu i a la nostra disposició. Per a mi això és una obsessió. És una obsessió preservar la màgia, la meravella, la fantasia que hem heretat. Per això la Maria, del valor Maria, que és la mateixa Maria de Maria no té por, comença aquella escena, i la teniu, en què un pare li explica a la Maria, diu: